Dos antigues fàbriques tèxtils convertides en universitat seguint el model britànic, a Alcoi han recuperat estos edificis característics del seu paisatge urbà per a convertir-los en un complex educatiu de referència. El 97% dels alumnes que troben treball en acabar la carrera. Estudiar una carrera de futur amb vistes privilegiades de la ciutat és el que ofereix la Universitat Politécnica de València al seu campus d'Alcoi, Estos dos edificis, antigues fàbriques tèxtils rehabilitades, formen un complex educatiu únic al centre d'Alcoi. La universitat i la ciutat estan perfectament integrades, seguint el model britànic. Els més de 2.500 alumnes del campus tenen tots els servicis a un pas. Tenen els bancs, tenen un centre comercial, tenen sales multicines, o sigui, no han d'agafar ni, ni metro ni... A banda també els pisos de lloguer estan pràcticament a 4 5 minuts a este campus s'impartissin 11 titulacions relacionades amb el món de l'empresa, la informàtica, les telecomunicacions i la enginyeria industrial, carreres amb un alt índex d'ocupació en el mercat laboral. En l'actualitat hi ha moltes ofertes de treball vacants per no haver suficients enginyers titulats. Estem col·locant a la gent un 97% abans d'un any i els percentatges són molt bons, per exemple, Eh, abans de finalitzar, el 40% dels nostres estudiants ja tenen un treball relacionat amb la seva titulació. Així, preparen estos joves per al seu futur professional. A pesar que el COI no és capital de província, es pot reservar plaça i fer tot tipus de gestions per internet. Este centre universitari d'un més de 150 anys formant generacions de tècnics.